El passat mes de juliol, Inédit va anar als tallers de robòtica submarina de l'Escola Politècnica Superior de la Universitat de Girona i vam veure com els participants construïen un robot des de zero. Aquest projecte ha estat guardonat pel Govern de la Generalitat amb la distinció Jaume Vicens Vives 2018. Avui estem aquí en el Centre de Robòtica Submarina de la Universitat de Girona amb els nois i noies que estan realitzant el 6è campus pre-sub. Són alumnes de tercer i quart d'ESO, la majoria d'ells el curs que ve faran batxillerat, i ara ja estan acaben de construir els seus robots submarins que han construït ells mateixos durant aquests 4 dies, i ara estan provant-los, els hem preparat unes quantes missions aquí dins de l'aigua, de recollir objectes, etc, amb els robots que ells han construït. La robòtica submarina és una oportunitat per als nois i noies que fan aquests tallers d'aprendre moltes coses. Aprenen electrònica, aprenen física, aprenen a muntar coses. És una manera d'englobar moltes tècniques, moltes disciplines, en un únic taller que consisteix en muntar un robot submarí. Som en Marc, en Joel i jo, l'Eloi, i hem fet aquest campus de robòtica on hem fet un robot que consta de 3 motors. També hem fet un tauler per controlar el robot, que consta d'un joystick i 2 botons. A mi m'ha agradat molt fer aquest robot, perquè jo m'agradaria de gran treballar-me en alguna enginyeria o alguna cosa així. Aquest campus permet als nanos crear un robot des de zero, amb les seves pròpies mans, i això els fa que hagin de tocar moltes disciplines diferents, des de construir una cosa, a entendre uns circuits electrònics, a unes lleis físiques, etc. Als nois i les noies que participen als nostres tallers els agraden molt aquestes activitats, ja que, a diferència de l'aula, en què normalment han de sentir un professor o una professora que els dona una explicació, aquí és molts ells mateixos que descobreixen el que han de fer, com ho han de fer-ho, prova i error, moltes vegades. Els monitors que estem amb ells els guiem, però ells van descobrint una mica el que han de fer i per què ho han de fer. Aquests tallers van començar fa uns 10 anys, aproximadament. La idea va ser d'uns quants professors d'aquí del centre que es dedicaven a la recerca en robòtica submarina i que van pensar que seria interessant acostar aquesta recerca que estem fent aquí a la universitat a nois i noies d'ESO. Jo crec que és totalment estima amb la A, perquè aquí els nois creen els seus robots com ells volen, per tant, hi ha una part molt important de creativitat, hi ha coses que venen molt guiades, però com més creatius siguin, sempre millor.